Sempre m'ha agradat votar, no és que m'ha agradat, sempre ha sigut un dia que jo celebrava, que jo celebro encara aquest dret. La primera vegada vaig exercir el meu dret, però pensant en les persones, moltes de les persones migrades que encara no tenen aquest dret. Com a brasilera i com a italiana no puc votar a les nacionals, puc votar sí a les municipals, però per un acord amb Itàlia, que és la meva segona nacionalitat. Malgrat les moltes reivindicacions per garantir aquest dret a tothom, l'estat espanyol encara no permet no només el dret a vot, és que el dret a una residència legal. Encara hi ha una manca d'accessibilitat a aquests drets per part de persones que som directament i molt més que de vegades la població no autòctona afectades per decisions polítiques. Per arribar a tenir la resolució ja definitiva, favorable i tenir el DNI que et permet votar, havien de passar com a 14 anys. El que s'està dient és que sí que som molt democràtics i que deixem a persones migrants votaren, però el que s'està maquillant és que en realitat la majoria de la població migrada no pot votar. En aquest debat actual de persones migrants que no tenen aquest dret, sovint ens oblidem de les dones migrants. Els fills i les filles de persones migrades acaben evitant l'estatut dels pares. Hauria de ser un dret garantitzat, com a dona, com a resident, com a ciutadana que soc d'aquest país. ¿Qué es lo que significa la reciprocidad? Significa que una equivalencia de derechos. ¿Para qué? Para evitar la discriminación. Es guanya i es perd vots fent polítiques con o en contra de les persones migrants. Altres discursos, sobretot dels mitjans de comunicació i de gent normal del carrer i alguns partits i sobretot d'extrema dreta, van amb allò de que no s'integren, no volen integrar-se. S'exigeix moltíssim la integració, com a parlar l'idioma, com a, no sé, estar a gust amb la cultura i amb les tradicions, però molt poc en obtindrà dret a decidir sobre les vides d'aquestes persones. Que et priven de drets essencials, bàsics, i després et diuen ets tu que no vol integrar-se. La relació que es fa amb exercir un dret fonamental, amb la nacionalitat i no amb la ciutadania, a mi em sembla molt greu perquè estem excloent de decisions polítiques persones que són ciutadanes. És que el missatge que les estàs dient a aquestes persones és que tu no tens dret de decidir res, de dir res, de participar en res. Tu aquí a treballar i a casa teva i callat. El millor antídot contra el racisme és que no surti a compte assenyalar a qui acaba d'arribar com el culpable de tots els problemes de la societat. Les persones migrants volem deixar de ser objecte de discussió política i ser subjectes de drets polítics. Votar no pot ser un privilegi.